Experiència 4CE. Hola, em dic Salvador Companyó i et proposo viure una experiència transformadora, l'experiència 4CE. T'elevo al cim l'experiència 4CE perquè entenguis les sigles que identifiquen aquesta experiència. Són 4 Cs. Què signifiquen les 4 Cs? Evidentment, coaching, procés de coaching, un gran procés de coaching de diverses hores que esperem que sigui transformador perquè tu puguis assolir els teus èxits. Segona C, cim. Aquest procés de coaching el farem pujant un cim, una muntanya. Evidentment, la nostra ment subconscient entén per metàfores, entén per analogies, i si tu et poses un propòsit, et poses un objectiu i durant aquest procés de coaching estem treballant amb aquest objectiu i finalment assolim el cim, la teva ment subconscient assumirà que aquest objectiu està assolit i llavors serà molt més senzill o molt més probable que en el teu dia a dia puguis portar a la pràctica amb èxit el camí cap al teu objectiu. La tercera C és de coneixement. Durant aquest procés de coaching, pujant a la cima de la muntanya, et proporcionaré eines per gestionar el teu estat mental, per redirigir els teus pensaments i saber-te enfocar cap al teu objectiu en el dia a dia i, evidentment, també per la gestió emocional, ja que un bon estat emocional facilitarà que puguis assolir els teus objectius. I la quarta C és de creixement. Realment el fet més important d'obtenir els nostres objectius, les nostres metes, passa per una transformació personal, per un creixement. Posant en acció, en pràctica, tot allò que parlem durant la pujada cap al cim, hi haurà un creixement en tu que conduirà irremediablement a la E d'èxit. El meu èxit és el teu èxit, per tant, el fet de proposar-te aquesta experiència 4CE, d'elevar-te al cim, la única intenció és que tu tinguis èxit en el teu dia a dia i en la teva vida. És a dir, treballarem, parlarem, farem alguns exercicis, molt probablement hi haurà algun regal que t'ajudi per poder fer que la teva ment subconscient assumeixi molt millor aquest fet, tot el que tu vols perquè així col·labori amb tu perquè assoleixis els teus reptes. Ja estic aquí a la muntanya, fa un ventet que se m'emporta els instruments, que me'ls fa ballar, però no importa, perquè això és el que ens trobarem. Una de les coses que et diré abans de trobar-nos serà que, evidentment, agafis algun tipus de peça que sigui aïllant per l'aigua, però també pel vent, perquè és probable que en algun moment pugui fer un xic de vent. Tot i així, amb el solet que fa està fantàstic. Llavors, què obtindràs d'aquesta experiència 4CE? Evidentment, primer de tot, sortir de l'entorn, un dia que surts de la rutina, que et separes, per tant, aconsegueixes un distanciament del teu dia a dia i des de la figura d'observador és molt més fàcil que t'adonis d'allò que realment no estàs fent com hauries de fer o de la millor manera que podries fer i quins són els canvis que has de promoure en la teva vida i en el teu dia a dia, amb tu com a persona, per assolir els reptes. El segon punt, i molt important, és que la natura, realment, el medi natural és el nostre hàbitat natural. Ara sí que ens hem reunit en ciutats, però des de molts i molts segles enrere hem viscut molt més directament amb la natura i, per tant, quan estem a la natura entrem en una altra dimensió, és a dir, la nostra ment funciona en una altra dimensió. És com si estéssim més a prop de connectar amb el supraconscient, amb aquella part que està amagada dintre el nostre inconscient, però que realment sap el que és millor per nosaltres, perquè és la connexió amb el tot. I en un marc preciós, com per exemple aquest, enmig de la natura, és molt més fàcil que puguem connectar realment i verdaderament amb el que nosaltres som, amb la nostra essència, amb el que nosaltres desitgem. Per altra banda, la natura, sabem que l'aire és molt més pur, que
que a les ciutats la proporció d'ions negatius és més elevada i per tant tenim les nostres cèl·lules i les nostres neurones molt millor alimentades, i això fa que puguem tenir una claretat mental i un desenvolupament mental dels nostres pensaments molt més lúcid i amb molta més claretat per saber exactament què és el que volem, per saber destriar què no ens serveix i quin és realment el camí que hem de recórrer per arribar a aquest objectiu, i realment connectem també amb una part nostra, amb aquesta connexió més profunda, on veiem que tot està bé, que en aquest precís moment no ens falta res, ara i aquí ho tenim tot, i des d'aquesta sensació és molt més fàcil crear un futur en consonància amb els nostres desitjos. Evidentment, si pugem un cim, sigui de la dificultat que sigui, hi ha activitat física, i per tant, si hi ha activitat física, com bé saps, amb l'activitat física moderada, generem, segreguem la que es diu l'hormona de la felicitat, i per tant des d'aquest estat fa que veiem les coses d'una altra manera, sí, perquè realment per aconseguir els nostres reptes, per aconseguir els nostres objectius, hem de tenir un pensament clar, enfocat, positiu, sentir confiança, seguretat i fe en obtenir-los, i això en aquest marc i amb l'activitat física és fàcil que es desperti o que trobem aquesta connexió. Per altra banda, el fet de pujar un cim no és perquè sí, no és només per aquestes coses que he dit fins ara, sinó que la nostra ment inconscient no treballa com la nostra ment conscient amb paraules, números, amb un ordre, amb un raonament, sinó que entén molt més per metàfores, és molt més abstracte, i si et marques un objectiu i simbòlicament el dia que fem l'ascensió al cim estem treballant aquest objectiu i arribem, com molt probablement farem, a assolir el cim, la nostra ment subconscient dona per entès que dintre teu ja has assolit aquest repte, has assolit aquest objectiu, i per tant llavors serà molt més fàcil o molt més probable que en el teu dia a dia puguis assolir aquest repte, aquest objectiu, perquè la teva ment subconscient, que realment és la que alberga les teves creences i és la que d'alguna manera, encara que no en siguem conscients, marca la teva manera de pensar, la teva manera de sentir, d'actuar. El fet d'haver assumit que ja has assolit el cim és molt més fàcil que col·labori amb tu, perquè ja ho ha viscut internament, perquè que ho assoleixis externament. Per tant, els beneficis de fer una sessió a la muntanya ascendint un cim són espectaculars. Com ho farem? Doncs quan tu et posis en contacte, concretarem una minisessió, que pot ser telefònica o via Skype, on veient els teus propòsits, els teus objectius, o el que vols canviar del teu dia a dia, i també sabent quin és el teu estat físic, el nivell de forma física que tens, entre d'altres preguntes que et faré, escollirem el cim més adequat per viure aquesta experiència, per viure l'experiència 4CE, i un cop concretat elegirem, com hem dit, el cim, el dia i l'hora, ens trobarem, entra dintre tot el pack d'aquesta experiència el desplaçament fins a l'inici de la ruta del cim, sempre que estiguis a 50 quilòmetres a la rodona, tindràs l'esmorzar, tindràs el regal del meu llibre Lidera't, perquè et puguis alimentar o puguis anar entenent tot allò que hem parlat i posar-ho en pràctica, que et serveixi de suport per les setmanes, mesos següents en què tu treballaràs cap al teu objectiu. També està inclòs dintre aquesta experiència l'esmorzar, cosa que, per tant, quan fem la primera entrevista també haurem de parlar, la hidratació i tot el que pugui fer falta perquè, evidentment, entre la col·laboració entre tu i jo faci que tots dos arribem al cim satisfets, amb les idees clares i amb la sensació interna d'haver assolit el cim, que realment serà el que ens farà assolir el cim, el nou propòsit que et posis de la teva vida diària.
Durant aquest temps de l'ascensió igual pararem a menjar alguna cosa, pararem a beure, però sobretot conversarem i potser en algun moment pararem a fer algun petit exercici o quan el moment ho requereixi, segons el que estiguem parlant, podem parar a fer una petita reflexió, podrem parar a observar l'entorn, a impregnar-nos d'aquesta bellesa, perquè la bellesa és amor i l'amor realment és la força universal, per tant, com més entregats estiguem a l'experiència i al moment present, més ajudarem a crear el nostre estat intern ideal per assolir els nostres objectius. Llavors, a la tornada, amb el descens, molt probablement ens marcarem, si no els hem marcat tots, els compromisos a fer per assolir el teu objectiu, els compromisos a fer ja en el teu dia a dia. L'experiència pot ser de diverses hores, depèn de la durada de l'experiència. Sí, pot ser que l'àpat de dinar formi part d'aquesta experiència. De fet, quan parlem en la primera minisessió procurarem concretar tot i que m'agrada fer aquestes experiències, no anar amb el cronòmetre i no pactar l'hora exacta d'acabada, sinó que realment el més important és que tu tinguis clar el teu objectiu, que hagis creat el teu estat intern per assolir-lo, que sàpigues quins passos has de fer per assolir-lo i que realment quan ens acomiadem que tinguis la sensació de que ha estat una jornada meravellosament profitosa. Llavors, en el fons és tan fàcil, hem pactat fins a les 3 i s'acaba a les 2 o s'acaba a les 4. Llavors, segons sigui el transcurs, acabarem a una hora o altra i dintre de totes aquestes hores tot el que hi tingui cabuda formarà part de la mateixa experiència. I finalment, un parell de setmanes després, entre 2 i 3 setmanes després de l'experiència de l'ascensió a la cima i també dintre d'aquest pack de 4CE, farem una altra minisessió per corroborar que estàs portant a terme els compromisos i que estàs perfectament enfocat cap al teu èxit personal i que si hi ha algun obstacle, alguna cosa que no has sabut solucionar, és el moment de prendre'n una nova visió i veure què pots fer per redirigir el teu pensament, el teu estat intern i modificar aquesta circumstància externa. Espero que sigui motivant per tu, que l'experiència 4CE t'ha parlat Salvador Companyó de Talebo al cim, per qualsevol dubte també em pots contactar i crec que entre tots podem fer un millor món i només passa per millorar-nos com a persones i crec que aquesta experiència pot ser un salt de qualitat molt gran a mi com a coach, perquè conèixer noves persones, veure noves maneres de pensar m'enriqueix i veure els obstacles, al final no ens trobem amb obstacles semblants totes les persones, cada un els nostres, però al final són interns. També m'és molt útil a mi per seguir aprenent i per poder seguir millorant les meves sessions i espero que per tu també sigui un punt d'inflexió, que sigui un gran pas, que sigui una decisió de la qual n'estiguis orgullós després perquè hagi sigut un moment realment intens i que t'ha proporcionat una claretat mental, una nova manera de sentir, un nou estat intern, t'ha despertat un grau més alt la seguretat amb tu mateix, la confiança en tu mateix, la fe en aconseguir el teu repte i evidentment que l'aconsegueixis. Et desitjo tot l'èxit del món, perquè el teu èxit és el meu èxit i l'èxit d'un és l'èxit de l'altre. Per tant, entre tots hem de col·laborar per progressar i per créixer. T'espero i junts ens elevem al cim. T'elevo al cim a través de la gran experiència 4CE. Infinites gràcies i desitjo que passis un dia espectacularment genial.